Xun, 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 turun. Continuem els fabuloses curses de català al carrer. Tinc que aprendre català perquè si no estic perdiu, no he cobrat la pasteta, el dinerito final de l'estiu si no passo l'examen final de català. La frase d'avui, muts a la gàbia. A preguntar. Una pregunteta. Tinc que aprender català, estic en el moment d'aprender. Entonces, si tu saps dir-me què és la frase muts a la gàbia. Què vol dir? Muts a la gàbia. Muts a la gàbia, que no sé dir res d'una cosa que t'han comentat. Bona tarda per tots. Una pregunteta en català. Tinc que saber què és muts a la gàbia. Tu saps? Muts a la gàbia? Callar. ¿Callar? Claro, callar. ¿Que me calle? ¿Y qué voy a hacer? No, mucha galla es callar, ¿no? Digo yo. Sisplau. Que susto. Ven pa aquí, ven pa aquí, ven. Què ha passat? Bona tarda. Bona tarda. Com estem? Perfecte. Perfecte, te veo bien. Vale. Una pregunteta. Tinc que aprendre català. Vale. Entonces, la frase d'avui és muts a la gàbia. Vale. Què és aquest? Muts i la gàbia. Sí. Com estem? Molt bé. Bé, se us ve bé. Vinga, una pregunteta. Tinc que aprendre català i la frase d'avui és els muts a la gàbia. Què és aquest? Muts? Muts a la gàbia, pues callar. Muts a la gàbia no, muts a la gàbia. Pues mucha la gavia es los que no parlen a la gavia. ¿Qué tal? ¿Sienta bien el pitillo después de currar? Hombre, estoy currando. Ah, estás currando. Sí, me he Bueno, escapado. pues solo te va a quitar un momentito. Dis-me. Vale, estic aprenent català, Aprenent? aprenent català, bé. I tinc que saber la frase els muts a la gàbia. Què és aquest? Això. Muts i a la gàbia. Sí. Que millor callar a vegades que dir les coses, no? Que no he de dir res. No has de dir res, no? Has de callar, sí. Boquita cerrada. Sí, discreció. Discreció. Discreció, sí. Molt bé. ¿Y aquest traje que llevas hoy? El traje no és cap traje, és l'uniforme. Ah, sí. Que és capellà, va vestit de capellà. Ah, vale. Vinga. I anem. en estiu també? A l'estiu també, clar que sí. No tinc pantalones que... No, cortets? no queda bé. I el Estèticament no queda. No em fa de calor. fa de calor? No fa Seguro? calor. A Lleida no fa calor. Dices tú, yo no sap. Yo tengo que preguntar a la gent. Sí, sí. Entonces, ¿me callo o no me callo? Sí, sí, es mucho. ¿Me callo? Vale, pues venga, me callo. Llame. No me enfado, pero no, es el meu ofici, parlar. No, pero te has preguntado que ves que es mucha gavia, yo te estoy contestando. Vale. Mucha la gavia, sí. Mucha gavia es callar, ¿no? No sé. Sí, sí. ¿Ah, sí? Te- Bueno, vale. Coge. Doncs muts i sense dir res. Callar, Pero la gavia es la... la gàbia del Mixó. ¿Y cómo pot ser que los muts... Bueno, pues... És una mica cruel, no? No, Que pràctiques més cruels a Catalunya, no? No pot ser. que sí que pot ser muts i a callar, i prou. Però la gàbia és a la jaula, no? Escoltar i callar. Però la gàbia, què és la gàbia? La gàbia Pot ser la és lo dels pardals, lo dels... La presó. Però aquesta pràctica en la Catalunya del segle XXI Home, és totalment improcedent, evidentment. és improcedent, tortura Tot el que vulguis. i com pot ser que todavía encara exista això? Home, perquè quan un pensa en gàbia només hi ha dos sinònims, o la gàbia del pardal o la gàbia de la presó. Sí? Pot ser, jo no sap. I gàbia no és... Sí, ser tancat. I com Tancar pot ser és que tancar la boca. els muts a la gàbia? No sé, Una mica és tortura, Sí, o no no? sé, és una frase feta. Sí? Solo feta? No hi ha muts en Catalunya en les gàbies? Este vaya plantejament, no? No sé, és una mica... Tortura total, no? No m'ho plantejo d'aquesta manera, mai m'ho he plantejat. No comprende. Los muts a la gàbia no pot ser. Sí, muts i... És tortura. No, és una frase catalana. Sí? Sí, És bona? sí. Vale, pues, Es diu de sempre. madre A mía, nivell col·loquial. qué fuerte. Bueno. Jo crec que Catalunya era un país més avançat, però Home, teòricament ho ha de ser i nosaltres creiem això. Aquest programa el feu molt bé, eh? tinc que aprendre català i la frase és muts a la gàbia. Què és això? Muts a la gàbia. No ho sé. No sé, seguro? Seguro. No me engañes, ¿eh? Sí. De verdad. Bueno, vale, chica. ¿Y qué? ¿Tú no eres el de... ¿De qué? del país? ¿Del país? ¿Del país semanal? No, del de Lleida, del País Vasco. No sé Estás qué loca, tú tenía. estás loca, No, ¿no? da igual, no ¿Tú sé. crees? No lo sé, que tenías que aprender catalán. Sí, claro, pues claro, soy yo, clar. Ah. Creiem això i nosaltres estem encantats de viure a Catalunya i ser catalans. Pues molt bé. I no molt passa bé. res. I los muts a la gàbia, no?
A tomar por saco. Home, a la gàbia no, que els ajuden, pobra gent. A la gàbia dels pardals, sí, home. Vale, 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 pues. Venga, venga, pues si es así, ven. Venga, gracias, señores. No, mai. Vale, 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 tranquila. Perdona por plantearte. ¿Qué va? ¿Qué va? Vale, no, pues nada, pues puede que haya, puede que haya. Hombre, no sé. Si hay o no hay, no me lo he planteado, de verdad. Y es el primer planteamiento que hago es hoy. Hoy contigo. Qué bien, tía. Pues muy bien, pues sigue dándole vueltas, tía. Pues igual, ¿eh? Venga, gracias. Chao. Chao.